Xbox. National Geographic. Al planeta Terra hi ha moltes espècies animals. Centenars, milers, centenars de milers, milers de milers, centenars de milers, milers de milions, milions de milions... Però només una és capaç de raonar. No m'ho diguis! L'ésser humà! Exacte. Avui, a National Geographic, el telèfon mòbil. Hola, sóc en Bob! Avui parlarem de la forta atracció de l'home pel telèfon mòbil. Fa uns anys vaig fer un petit experiment. Observeu. Hola, germans. Aquest és un món de repressió i desigualtat. Mireu el que passa quan un jove qualsevol com jo es passeja lliurement per... Pau, germans! Ho heu vist? Doncs ara observeu què passa avui dia. Amic, el telèfon mòbil permet connectar-te al món mentre et desconnecta de la realitat. Però quina és la clau del seu èxit? En primer lloc, te'l pots endur a tot arreu. Doncs sí, mira tu, sóc aquí. No, no, tranquil, tinc 5 minuts per parlar. Vas bé de ventre? Els homes no només parlen pel telèfon mòbil, també es connecten a les xarxes socials. Merda! Arriba la fi del món i el Facebook no em deixa actualitzar el meu estat. Maleït Bill Gates! Tranquil, xaval, el Facebook no és meu. Si més no, fins al dia d'avui. Que et bombin! El telèfon mòbil també et permet ser qui no ets i enganyar la resta del món. La mentida és una de les tècniques més usades per l'home per lligar. Què? No! Adéu. Bob. Això és tot per avui. Bob. Deixeu-me. Els animals racionals que han aparegut en aquest documental no han estat maltractats. Pau, germans! Bé, alguns sí.